Prop de 3.000 persones és previst que se sotmetin a un cribratge intensiu entre la comunitat universitària als campus de la Catalunya Central, que ha començat aquest dimarts i que es perllongarà fins a divendres en el cas de Manresa. Les proves per detectar el virus es fan amb l'objectiu de tallar les cadenes de transmissió en un moment en què la incidència de casos de Covid-19 va a l'alça arreu del territori català. S'ha decidit portar a terme perquè hi ha hagut un increment de la taxa d'incidència de positius entre joves i llavors també els ingressos a la UCI, cada vegada la mitjana d'edat és menor, no? Doncs pensàvem que és una bona opció fer els cribatges en aquestes edats per intentar detectar el màxim de positius asimptomàtics que es puguin. A Manresa, el cribratge es du a terme en horari de matí i tarda a l'edifici FUB1 del campus Manresa de la UBIC-UCC. I hi poden participar més de 3.000 persones entre estudiants, personal docent i investigador i personal d'administració i serveis de la pròpia universitat i també del campus de la UPC a Manresa. Fins i tot, si es dona el cas, s'hi poden apuntar universitaris d'altres centres, si viuen a Manresa. Molt bé. Bé, doncs nosaltres des de la FUB, des del primer moment el que hem fet, des del primer moment vull dir des de fa més d'un any, és a dir, el minut zero de la pandèmia és intentar posar-nos al servei del sistema de salut del país per poder ajudar a combatre aquesta pandèmia i, per tant, en aquest moment oferim les instal·lacions, la informació a la comunitat universitària per facilitar aquests cribratges i, per tant, per saber quines incidències hi pugui haver i, per tant, que es puguin prendre les mesures que calguin des de salut. De la mateixa manera que fa unes setmanes vam oferir un espai per la vacunació o des de l'inici doncs, pràcticament vam buidar la clínica universitària per oferir els mitjans materials al sistema de salut. Doncs, per tant, amb aquest mateix objectiu, amb el de ser útils com a comunitat universitària en la lluita contra la pandèmia. A Igualada, els cribratges es faran en dos dies diferents aquesta setmana, dimarts i dijous, i el campus Vic de la UBIC-UCC es farà la setmana vinent. El cribratge es realitza per mitjà de PCR amb automostra nasal i s'ofereix també la possibilitat de fer-se un test serològic ràpid per detectar anticossos, és a dir, si ja s'ha passat la malaltia. Els resultats de les proves es podran descarregar a través de l'aplicació La meva salut. La UBIC-UCC, la UPC i la Universitat de Lleida són tres de les 12 universitats catalanes que participen en el cribratge, en què es preveu cribrar 230.000 estudiants universitaris durant tot el mes d'abril.